Benvinguts a La Remuntada, un podcast de vermut, reusenquisme i futbol. Doncs bona tarda a tots i a totes, roig i negres, què tal, com esteu? Aneu ficant-ho al xat. Bona tarda, us saludem aquí a falta de 5 minuts per les 5 de la tarda. Mai comencem a l'hora, Nil? Mai comencem a l'hora. Arribarà el dia que començarem a l'hora, ni en Marc Carrasco vam començar a l'hora. S'ha de dir que no va ser cosa nostra. No va ser cosa de Marc Carrasco. Setmana de ressaca. Jo encara continuo amb el programa del Marc, Sí, no, a veure, és... Jo no ho assimilo encara, va tenir prou èxit, ha assolit bastantes visites. De fet, és el segon programa més... A dia d'avui és el segon programa més vist i el van publicar dissabte. Sí. Des de dissabte que està publicat, estem a dimarts, fa una miqueta de més de 2 dies, fa 3 ja potser, però és el segon programa més vist, només de part del Josep Ramon Cerdà. Sergi, ves explicant la samarreta, si et sembla, i vaig a ficar la càmera perquè m'he vist que està torta. Vale. Pues res, jo porto la samarreta del Reus, no m'he complicat gaire. Més que res voldria parlar una mica del que va passar la setmana passada. Pels que si no ho heu vist o el que sigui, no passa res. El programa va ser molt profitós, jo crec que va ser un programa bastant dinàmic, on el Marc ens va dir que també ell s'ho va passar prou bé. Nosaltres li vam agrair molt que pogués estar amb nosaltres, va explicar coses que potser en altre tipus de programes doncs no seria apropiada pel que sigui, perquè jo què sé, perquè ell acostumen a preguntar més sobre àmbit esportiu i tal, doncs al final que t'acabi dient que li posen catxondo les crítiques, doncs sempre és plat de bon gust. Nil, quina samarreta portes tu? Jo porto la segona del Liverpool d'aquest any. És la segona vegada, em sembla, que la porto ja. Més que res perquè se m'estan acabant les samarretes, gent. Em sap molt greu, farem comanda i ja comprarem. Si alguna pàgina que ven samarretes de futbol vol fer una col·laboració amb la remuntada... Camisetes de futbol sorpresa, que us moveu per aquí. Tenim el DM obert. Ho deixem aquí. Tenim el DM obert o qualsevol altra pàgina, és igual. A més... I més aquest home que té bon tipus, pot fer de bon model... A veure... Però de talles SS i M's, Sí. Jo a mi em dones una L i semblaré un sac. A tot això, entrevista a Marc Carrasco, ja ho ha dit el Sergi, va ser la setmana passada. La teniu a YouTube, també la podeu veure a Twitch, d'aquí poc estarà a Spotify. Perdoneu la gent que ens veu a Spotify, si encara hi ha algú que estigui o que ens escolta. No, perquè Spotify també té vídeo. Sí, Spotify permet vídeo. I és que encara us devem el capítol 29, l'últim pujat és el 28. Tranquils, i serà aviat. Però, fora d'aquesta càmera, fem més coses, el Sergi i jo. Sí. Llavors ja arribaran 29 i 30 a la vegada i segurament hi ha el 31 aquest. I això, entrevista a Marc Carrasco, si no l'heu vist, aquí dalt, us sortirà ara una etiqueteta. Aquí, li doneu i us la mireu. I després ja torneu al vídeo d'aquí. Això pels gent de YouTube, per la gent de Twitch no quedeu mirant així. On està? Perquè no hi és. A tot això, veieu, nova meta. Bueno, sí. Nova meta, s'ha actualitzat la meta. No ho he fet jo, s'ha fet sol, per tant li farem cas. Perfecte. Anem camí als 60. A YouTube ja som quasi 70. A Instagram i a Twitter superem els 100 i 120. Camí als... No parlaré. Camí als 60. Aquí Twitch. Vinga, va. Podem tots. Abans de passar a la prèvia del partit, al post del partit, farem una mica de guió, si et sembla, del programa d'avui. Com sempre començarem amb la prèvia amb el post del partit del Jullà, que hi ha coses a parlar. També mirarem o posarem l'ull a les xarxes perquè hi ha diversitat d'opinions i sobretot hi ha molta crítica. Sí. Comentarem aquesta crítica. Després passarem també a un resum del que va ser tant la jornada de la nostra lliga com la carpeta de cedits amb resultat de femení i resultat del juvenil. Sí, juvenil i femení. El juvenil aquest cap de setmana ha sigut una cosa... Bueno, ja en parlarem. Ara ho comentarem. Després passarem a el que és tot el gruix del programa d'avui, que el volem dedicar al cercle central que es va emetre ahir, que li van fer una entrevista al vicepresident esportiu del Reus, el senyor Albert Vinyes. El Joel ens ha cedit el programa, per tant farem una videoreacció en directe, una cosa que no hem fet mai. Per tant, doncs, a veure com surt. Us deixarem també aquí dalt el programa del Cercle Central perquè l'aneu a veure. Sí, tots els crèdits a Canal Reus i al Joel. Igual que quan hem parlat de cos del Rauet, igual que quan hem parlat d'altres coses,
Crèdits avui al Joel Gomis, al Cercle Central, a Canal Reus i també a Albert Vinyes. Si us podeu passar pel seu canal també de YouTube i li doneu un like, doncs també ajudarà. I per últim acabarem amb la prèvia del partit. Amb la prèvia. La prèvia de Poblera, o com diria Marc Carrasco, Poblense. Que us podeu avançar que ja del 100% viatjarem a Mallorca. Hi havia dubtes, però es viatja. Sí. Ja ho tindreu Reus en joc, perquè a més a més... I blog. I blog, perquè a més a més no hi ha IB3. Hòstia, el blog de l'Atlètic Balears també us el devem. No patiu. Ens hem de posar una mica... Arribarà tot quan toqui. Abans de tot, abans de passar el post, deixa'm dir-te una petita anècdota que em va passar aquesta setmana. No sé si us en recordeu. Aquesta setmana passada. Sí, perquè aquesta setmana és només ahir avui, Sergi? No, va passar ahir, doncs. Ahir. Sí, ahir pel matí. No sé si us en recordeu que fa uns programes, després del partit del Barbastre, la samarreta que vaig portar jo va ser una samarreta d'àrbit. I ho vols tornar a comentar en directe, això? Jo ho comentaré en directe perquè, sincerament, me la pela. Vaig portar una samarreta d'àrbit. Abans que ho diguis, hola Comissió d'Àrbits de Tarragona, hola... Hola excompanys, Hola... Doncs sí, em va obrir un personatge que continua sent àrbit i no sé si... Continua sent àrbit no, és un arbitrutxo. Bueno, sí, com tots, però continua sent àrbit i està a una categoria prou alta. Què ha passat? He invocat alguna cosa. L'HDMI que tocava coses. Ah, vale. S'ha vist també alguna cosa. Bueno, en fi, que em va trucar 2 vegades ahir al matí, 2 vegades seguides, un excompany, que està habitant encara. Ens trobarem tu i jo, amb B baixa. Va amb B baixa trobarem o amb B alta? És que, tampoc no em llegiré la conversació un altre cop. Ja la vaig bloquejar. No li vaig agafar el telèfon, òbviament, i al cap de 2 minuts, doncs, em va enviar un WhatsApp dient-me que, bàsicament amenaçant-me. Llavors, perquè veieu com funciona la federació, que tots els àrbits van de sants, que no se'ls hi pot dir res en un camp de futbol, però que si parles d'ells, doncs potser van de mafiosos i els tios t'obren en directe. T'obren per privat i aprofiten que tenen el teu número de mòbil per dir-te que potser ja ens trobaríem. Què creus que té més neurones, Sergi? Anem a jugar un joc. Què creus que té més neurones? I més perquè queden retratats. Sí, perquè tu això ho publiques. No ho publicaré perquè és una conversa privada. Però, tio, o sigui, encara ets fotoàrbit, vull dir... Quants anys us porteu tu i aquesta persona? Després se suspenen partits, Tu quants anys us porteu tu i aquesta persona? Doncs no ho sé, però és bastant més gran que jo. Ah, o sigui, no és un xiquet de la... És un tio que, i mira, jo només vaig arbitrar un partit amb ell. I va ser a Tortosa, fa bastants anys, en el meu primer any d'arbitratge. Jo en aquell tenia 18 anys. Doncs a la mitja part el tio estava fent horrorós i tothom el que m'ho veia perquè ho estava fent horrorós. Jo estava d'assistent i era un Tortosa Tortosa Ebre contra Ulldecona i jo estava a la banda dels aficionats de l'Ulldecona i durant la primera part hi va haver una jugada que jo vaig assenyalar un fora de banda a favor de l'Ulldecona. Amateur o...? Amateur, segona catalana. Vaig assenyalar un fora de banda a favor de l'Ulldecona i ell el va assenyalar cap a l'altre costat, quan ell estava a prendre pel cul de la jugada. Però, en fi, em va fer canviar la bandera. Això en el món arbitral, perquè ho sabíeu, això és una vergonya, que un assistent t'hagi de fer canviar... Però què passa? Que l'error és teu, perquè, primer, no mires cap on estic assenyalant jo, i segon, clar, tu per orgull doncs, vols tenir la raó i em fas canviar. Jo era un nen, canvio de costat i a la mitja part el vestuari em va fotre una bronca. A mi se'm va quedar gravat ja. Se'm va quedar gravat. Jo no el volia veure mai més, aquell tio. La segona part, a sobre, la gent me va estar apoyant i me va estar dient, xato, que és l'altre, que tranquil, que tu ho estàs fent bé. O sigui, perquè veieu com funciona. Doncs aquest tio mateix, que no havia tingut cap mena de... No m'havia cruzat un altre cop la paraula en 5 anys, potser, perquè ara jo ja fa 2 anys que no arbitro i em faré 22 aquest any, doncs 4 anys serà, em va agafar i m'ha trucat 2 cops. O sigui, li van passar el clip. Sí? El va veure
Sí, sí. Es va sentir al·ludit. Perquè es va sentir al·ludit, perquè jo no vaig mencionar en cap moment cap nom. Es va sentir al·ludit, el tio em va trucar i després li envio 2 signes d'interrogació per WhatsApp, perquè jo què collons m'havia de pensar que aquest tio ara perquè em truca? Però un cop em puc pensar que és error. 2 i seguits, li envio 2 interrogacions. Ja ens trobarem, tu, ja ens trobarem. Bueno, troba'm. Què vols que et digui? Igual fem unes birres. En fi, només perquè veieu com funciona la federació i perquè veieu com funcionen els arbitrutxos que tenim por ahí, que cap és un sant. Què té més coeficient intel·lectual, Sergi? Un guàrdia civil o un àrbit de... No opinaré. És que a mi em dona... No opinaré. Només diré que el 90% dels àrbits són o han sigut opositors a Policia Nacional, Mosso d'Esquadra o Guàrdia Civil. Pues molt bé. Amb això ja queda tot dit. Vale, passem. I amb això no vull faltar el respecte a Josep Ramon Sardà. No, però perquè ell no és guàrdia civil. És un tio de puta. Ell és guàrdia urbano. I és un tio de puta mare. Exacte. Per cert, Sardà, m'ha tocat... I d'àrbits també hi ha tios que són de puta mare, que continuo tenint amics que han sigut àrbits o són àrbits. Balada 1 de la remuntada, jo no em pagaré ningú, Roger. Tots els que hem sortit d'allà, tenim la mateixa opinió. I casualitat no serà. Diu el Roger, diu R Just 98. Sí? No sé qui serà. No, jo tampoc. Balada 1 de la remuntada. Jo no em pagaré amb ningú. Home, doncs a mi m'hagués agradat algun cop provar el boxeig o arts marcials, però mai s'ha donat. Sempre m'ha tirat al futbol. És que jo hauria de competir a peso pluma. No per pes, perquè... És que pel que me deixo jo, peso bastant. Perquè sóc un tap, nois. Per aquells que m'hagueu vist pel carrer, sóc un tap. No passa res. T'estimem tal com ets. Ah que sí? Ah que sí, senyors? No cal que em sobis tant, pai. Per què, tio? Per què? No. Oi, estàs carinyós avui? Bueno. Doncs jo no. És que em toca aquest solet des de la plaça Prim. S'ha de dir va molt bé. Que això a l'estiu ho haurem d'acompanyar d'un vermut. Hòstia, sí. O inclús fer-ho a la plaça. I si us voleu passar per allà i dir qualsevol cosa, qualsevol merda... Veus gent començant a cridar al balcó. Tap i amb un cul petit. Sí. Bueno, això del cul... Jo no l'he vist, però... Si tu ho dius... Passem al post. Vinga, passem al post. Vale. Post. Per si algú baixa de la Figuera, el Reus perd 0-1 contra l'Alcoyano a casa. Malauradament. Jo ho vaig dir per Twitter i crec que la gran definició del partit, en tot el que engloba el partit, és que va ser un partit de merda. L'arbitratge va ser dolent? Molt. Tot i que ens vam quedar amb un mes, des de principis de la segona part. Va ser dolent? Sí. És el que ens va arbitrar contra el Poblense, a casa, que va ser un partit també curiós a nivell d'arbitratge. El joc del Reus va ser bo? No. El joc de l'Alcoyano, tot i que va guanyar, va ser un bon joc? No. Van marcar un gol de cap a principis de la primera part. De cap que es veu que és amb les mans. Crec que se la fot en pròpia... Crec que és Ramon Folk. Es veu que és amb les mans, clar, és que amb una jugada així... Digue'm qui t'ho veu. Si no veuen si no es veuen unes mans d'un jugador fent una jugada de rugby d'aquelles... Sí. A dins d'una... Doncs com pots veure aquestes mans? Al final... Però al final és que jo no vull parlar més dels àrbits. No. Sincerament, si l'arbitratge hagués sigut bo... Anem a centrar-nos en el ahir, important. Tampoc, o sigui, diumenge tampoc s'hagués guanyat. Jo t'he de dir que no vaig veure el partit perquè els calçots al final és temporada de calçotades i els calçots, doncs... Jo també venia de calçotada, El carbassot fa el que pot, però he vist el resum i t'he de dir que l'expulsió és expulsió, o sigui, és la segona targeta. És segona targeta, sí. És però Requesens és més intel·ligent que l'àrbit, perquè el Requesens s'hi llença de cap i l'àrbit interpreta que és falta de l'Alcoyano i segona groga i cap a casa. És que si la pites és groga, 100%. Sí. Si la pites és groga. I després, hòstia, és que després ho comentarem perquè farem la videoreacció a l'entrevista del Vinyes, no sé si la majoria suposo que l'haureu vist. Però són pilotes d'aquelles, són jugades que dius, sí que és cert que a la primera volta et van dins i a la segona doncs et gira la truita. Mira, a partir d'aquí és que el partit ja està passat, o sigui, ara entrarem amb lo de les crítiques i tot això, però jo no crec que vagi ser per ganes o per...
que òbviament que vull que sempre el meu equip guanyi i que seré el primer en emprenyar-me quan no ho faci, i més quan veníem, hòstia, amb la bona dinàmica, no d'aquests últims partits, sinó amb de la primera volta, i que aquesta segona volta doncs, les coses no s'estan donant. Però no crec que sigui que els jugadors no tenen ganes. Sigui pel que sigui, doncs tu com a jugador, si perds pel que sigui 3 partits seguits, com ha passat, doncs òbviament els ànims no seran el mateix. I bueno, doncs al final són jugades que, mira, al final, en la primera volta en una mateixa lliga t'acaben de cara i t'acaben de greu. Sí, totalment. Al final també és això, nois. No sé, jo crec que està bé dir quan el joc de l'equip no és bo, perquè el joc de l'equip, almenys des del meu punt de vista, diumenge no va ser bo. L'Alcoyano tampoc va fer mèrits per guanyar, perquè tenen aquella centrada i ja. Són molt bons defensant, però atacant poca cosa. Bueno, hi ha hagut alguna golejada de l'Alcoyano en guanya la Lliga? No, si mires els resultats tots han sigut 1-0, 0-1, 1-1... És com el Poblense. El Poblense és un gran equip jugant a futbol? No. És pràctic. És pràctic i saben molt bé, saben defensar-se molt bé. El Reus, a més, que tampoc acaba de trobar porteria, perquè el primer xut del Reus crec que és el 74, un xut... Si n'hi vols comptar ocasió de gol des de Ramon Folk, des de casa seva, des de 40 metres, i el segon és una rematada d'Ostrella al 94. Que, tot s'ha de dir, igual que l'Alcoyano va arribar un cop i va marcar, aquesta també era per arribar un cop i fotre-la dins. És el que diem. Sí, però no fas un gran futbol, tampoc. No saps... O sigui, no li saps guanyar la partida a l'Alcoyano a nivell de joc. Amb un home més a 30 minuts, això sí que és veritat. Que aquí t'has d'imposar. Però quan tu a la primera volta et posaves amb un mes a falta de 30 minuts, aplastaves. Sí. I ara, amb 30 minuts, hosti, sembla que juguis d'igual. A casa, Vull dir, a casa te poses amb un home més durant tot el partit i contra l'Atlètic Balears, i l'Atlètic Balears és un equip que amb un home menys et pot igualar perfectament. Sí. Et pot igualar. Però és que tu et poses per davant i és que no els hi dones cap opció i els hi fots un 4-0, vull dir, deixant el partit a la mitja part ja totalment resolt. Contra l'Andratx amb un menys vam aplastar, doncs tota la raó. És que és així. Tota la raó, i te'n portes el partit 2-1, si no recordo malament. El de Xavi Molina. Ganes de passar pàgina d'aquest partit. Sí, totalment. Quan arriben aquestes ratxes, hem de fer com la primera temporada de tercera ref. Els punts arribaran. L'objectiu és la permanència. Sense deixar de ser ambiciosos. L'objectiu és la permanència. 45 punts, estem salvats. Nois, en tenim 39. 6 punts. Estem debutant a la categoria. Ens hem mal acostumat a veure aquest equip guanyar. Ves en compte amb el cable XLR. No, a veure. Ens hem acostumat a veure aquest equip guanyar i pujar de categoria cada any. Calma. Som ambiciosos, som competitius, però els punts arribaran. Vull dir, es poden retreure ganes, es poden retreure, òbviament, i cadascú pot tindre una opinió, és lícit, però calma, que aquí som molt de posar-nos eufòrics, a veure que quan les coses van bé i a voler i a demanar caps i voler tallar caps quan les coses van malament. Una mica de calma. Ni anàvem a guanyar la Lliga. Quan vam guanyar 4-1 contra el Barça B aquí... Jo he arribat a veure Marc Carrasco dimissió, tio. Sí. Que dius, hòstia. Bueno, jo també ho vaig sentir de la boca de X persona sortint de l'estadi Balear, Jo crec que no és veient la trajectòria i veient Vosaltres podeu dir també la vostra, aquí als comentaris. Només veig que comenteu 3. Aneu comentant i aneu dient la vostra. Si creieu que se li ha tallat el cap a Marc Carrasco també. No, home, no. No li tallem el cap a Marc Carrasco, home. No li tallem el Marc Carrasco. Ningú, @ continuen dormint. Totalment, perquè no els veig. Sol cal veure les cares dels jugadors a l'acabar. Sí, totalment. És que veient... És que perdre no agrada mai a ningú, nois. És que jo crec que són els primers en enfadar-se i en dir i segur que tenen les ganes de revertir aquesta situació. El que passa és que les coses no es donen i ja està, i el futbol és així. I a vegades agafes mal... Mireu l'Espanyol. A primera divisió tenim un equip que durant la primera volta va estar per classificar-se, per lluitar inclús per possessions de Champions, salvant les distàncies amb l'Espanyol, i ara fot des de gener que no guanya, vull dir... Crec que 10 partits... I que segueix així. Crec que hi ha uns nervis innecessaris. Totalment, d'això parlàvem. Nervis innecessaris, que et veus allà dalt sent un equip debutant i t'agafa el canguelo. Bueno. Perquè si la gent pateix de que sortirem de playoff. Sí. Vosaltres, us vull fer una pregunta. Vosaltres, si us haguessin dit
abans de començar la temporada, que a dia 10 de febrer, 10 de Març. 10 de març, perdó, de 10 de març, a falta de 8 partits per acabar la Lliga, estaríem cinquens en zona de playoff. Hòstia, quants d'aquí haguéssiu firmat? Haguéssim firmat tots. Tots. Haguéssim firmat tots. Què passa? Que ens vam veure lluitant per ascens directe contra Atlètic Balears, contra Poblera, que era la superrevelació de temporada, contra Barça, per damunt de Barça Atlètic, lluitant allà amb el Sant Andreu. Clar, també és que recordem... hem de saber d'on venim, hem de ser molt conscients. I també valorem que la primera volta, igual que la nostra primera volta ha sigut millor del que està sent aquesta segona, i aquí s'ha sigut al revés. La primera volta del Sant Andreu és per llançar la brossa, veient el pressupost. El Barça ha fet partits lamentables. Bueno, el Barça porta tota la temporada, que per mi el Barça... És el... Sí. El Barça, la temporada del Barça és per suspendre, però per suspendre. Sí, no és, o sigui, a veure, segueix estant a playoff. Una victòria en 8 partits ha fet mal, però toca seguir. Sí, evidentment, i que hi ha partits que jo que m'emprenyen molt més l'empat a Barbastre que la derrota contra el Balears a Mallorca. Sincerament, me toca molt més la fava per com es perd. Igual que de fet, us diré una cosa. M'entra amb millor sabor de boca la derrota al camp del Balears que la victòria a casa contra el Porreres. Perquè la victòria a casa contra el Porreres guanyes únicament perquè tens millor plantilla, perquè el futbol que juga l'equip és una merda. És que, saps què crec que passa? No. Que hem vist el potencial i el bé que pot arribar a jugar aquest equip. I aquesta segona meitat de temporada no estem veient el mateix futbol. Però estic 100% segur que per ganes no és. Segueixo pensant, perquè no és per no sé què, és per les ganes, perquè no corren, perquè no sé què. Hòstia, jo crec que estic segur que a ningú li agrada perdre, tots els jugadors de la plantilla volen guanyar, i no crec que sigui per ganes. Però el que sí que m'agradaria qüestionar, i és l'única cosa que tinc a qüestionar, és l'estat físic de la plantilla. Veig moltes lesions, la categoria és dura, i la Lliga és dura, però veig moltes lesions i veig jugadors que al minut 70 no poden més. I el calendari no és dur. Tens un partit a la setmana. Menys les 2 setmanes que vam tenir Copa del Rei, tens un partit a la setmana. Aquí diu una cosa molt intel·ligent l'Anton, i és que aquesta segona meitat de temporada la gent s'ha reforçat amb molta pasta pel mig i tu no. Aquest és el tema. O sigui, nois, estem a nivell esportiu per sobre del que estem a la taula a nivell econòmic. Som el tercer o quart pressupost de la Lliga. Crec que cinquè. De 18. Sí, o sigui, són dels pressupostos més baixos de la categoria. També hi ha el Poblense allà baix, tot sigui dit. Però bueno, nosaltres juguem un futbol que el Poblense no juga. El Poblense tot li va de cara. I el Poblense té una cosa, i és que, no és per res, però a casa seva tothom ha de viatjar a Balears, això fa, i també que tenen una estructura defensiva que, hòstia, guanyen els partits a base de no encaixar. Sí, totalment. Però sí que és veritat que sí, i que quan tot et va de cara, collons, al final les victòries venen soles. Et pregunto a nosaltres l'any passat, totes les decisions i totes les jugades ens venien de cara. És com una aura que hi ha. Quan estàs en el... És el que diuen, la fletxita per abajo, la fletxita per arriba. Quan tens la fletxita cap a dalt, tot et va bé, tio. O sigui, quan tens la fletxita cap a dalt, un xut des de prendre pel cul del Xavi Jaime al minut 96 contra el Peralada, doncs et serà un golaç. Literalment. Jo crec que aquell partit guanya la Lliga, Sí. Jo crec que aquell partit... Ni més que a casa contra el Peralada havies perdut, em sembla. Estava tornant d'esquiar jo aquell dia. Jo m'estava fotent una calçotada, de fet, crec recordar, no me'n recordo, una barbacoa, no ho sé. Sí, una cosa d'aquestes. El que deia l'Anton, estàs, o sigui, a nivell econòmic i a nivell de fitxatges i a nivell de proposta cap a un jugador més enllà de l'esportiu, no pots competir amb el Sant Andreu, òbviament. Oblidem-nos de filials com el Barça, l'Espanyol, el València o inclús el Castelló o el Girona. Filials en general. Exacte, no pots competir amb la UESA, no pots competir amb el Balears. Segurament no pots competir amb el Terrassa. Segurament, perquè a nivell el Terrassa té molta pasta. No pots competir amb l'Alcoyano, no pots competir amb aquests clubs. En quina és la teva lliga de competició? L'Eivissa, el Poblense, el Barbastre, l'Olot. Són aquests equips. Per què s'ha fitxat, en tot el respecte a Òscar, per què s'ha anat a fitxar l'Egea? Un equip que està lluitant per no baixar al grup de la segona federació d'on hi ha Aragó, Navarra i aquests llocs.
perquè és el que pots optar. Tens la pasta que tens inclús a tercera federació, i pots pagar els sous que et pots pagar. Inclús a tercera federació hi ha jugadors on cobren més que el Reus. Hi ha pressupostos més alts a tercera. Badalones, Cornellàs, Hospis, jo què sé. Sí, tota la zona de Barcelona. Manresa. És que inclús no sé fins a quin punt el Vilanova té més pressupost que nosaltres, però el cas és que ho va dir el Marc l'altre dia. Crec que l'únic jugador que no treballa fora del Reus és Ricardo Vaz. Ramon Folk treballa i té no sé quants anys al futbol professional. Xavi Molina treballa. Alberto Benito treballa. I al final jo segueixo pensant que la baixa d'Humet ens va fer molt sí, de mal. Evidentment. Perquè per molt que el Carrasco l'altre dia ens vagi dir que el Miquel és un jugador que pot desenvolupar un paper en el joc d'un perfil molt semblant a l'Humet, jo crec que no. Jo també crec que no. Jo crec que no. Ell ho sabrà més que jo, però jo amb Humet veia una cosa que no havia tingut el Reus fins ara, i ho havíem provat amb l'Ethan, amb el Toivonen, amb el Sergi Moreno a primera catalana. Sí, tio. Inclús amb el Torrents. Amb el Torrents, que és un puto gegant de 1,90 m. No, el Torrents està alt, El Torrents no deu arribar al 80. Però que era un gegant de 1,90 m que t'estigués a dalt i que et baixés putes pilotes, perquè tu tiraves a dalt rentadores i el tio te les baixava. I a partir d'aquí posaves a córrer els extrems i feies la teva jugada. Efectivament. Que era arribar a la línia de fons i passar d'enrere. Per poder competir per fitxatges i per inscripcions amb clubs com els que hem mencionat, que és la meitat de la taula de Lliga cap a dalt, s'han de fer evolucions com a club, com la que xerra el senyor Vinyes, el cercle central, que veurem d'aquí una estona. O sigui, ara per ara... Però cuidant evidentment. Però si tu vols que això creixi, o sigui, jo ho he dit avui a Twitter i ara passarem... Si en comptes d'anar a fitxar, amb tot el respecte a Òscar Jiménez, que encara no l'hem vist molt, però que ens han dit que té gol, si en comptes d'anar a fitxar l'Egea, vols anar a fitxar a Sant Andreu, a Europa, o a altres clubs o vols anar directament a fitxar, jo què sé, a un Múrcia, com d'on va vindre el Kenneth, però el Kenneth venia de... O jo què sé. Però vols anar-lo a fitxar, o sigui, has de fer una... Posem un cas, Marc Jurado, que està al filial del València, no escala el futbol professional i s'ha de quedar segona. Si tu vols competir amb la UESA, amb l'Alcoyano, amb el Balears, amb el Terrassa, amb qualsevol d'aquests equips per emportar-te'l, ara mateix no pots. Perquè l'esportiu nanos, per molt bé que estigui, per molt que aquest vestuari sigui la polla, per molt bon entrenador que sigui Marc Carrasco, la pela mana molt. Mana molt. I a més li has de demanar gent que baixi d'aquí. Si tu volguessis fitxar el pivot aquest que té l'Eivissa, que és la polla, costa pasta. I a més que tens coses de cara, tens una ciutat que és la polla per viure-hi. Tens un vestuari que és l'hòstia, un molt bon entrenador, unes grans instal·lacions esportives, un bon projecte. Ja en parlarem de l'entrenador també, perquè també després de l'entrevista veurem que el Vinyes també ha dit alguna coseta sobre el Marc que a mi m'ha cagat una mica. Sí. Però bueno, vols dir alguna més del partit del Corea? No, fem els cedits ràpid i passem a l'entrevista. Vinga, som-hi. Passem als cedits. Bé, doncs, cedits juvenil i femení. Comencem amb el Mollerussa, que va guanyar, victòria importantíssima. Espectacular. A l'últim segon. Del Mollerussa contra el Cornellà. Roger Coll, que va entrar convocat, va anar convocat i va entrar al 85. Coll, que sembla que torna a tenir minuts amb el Mollerussa, però veient el que va dir el Marc a la remuntada la setmana passada, jo no li espero gaire futur al club, a Roger Coll. I més sabent que potser intentes mantenir el Lluís, que a mi sincerament em sembla una barbaritat. Ho podem no veure, però el Marc bàsicament ens va dir que el Coll que se li va oferir quedar-se. Enguany. Va ser una peça més de l'engranatge d'aquesta plantilla per segona ref i va decidir anar-se'n al Mollerussa o continuar al Mollerussa a tercera ref. Nosaltres el comptem com a cedit. Veurem final de temporada. Jo, sincerament, després de les declaracions del Marc, no m'espero gaire que el Coll es quedi. Pepo, un que jo crec que sí que l'any que ve podria arribar a quedar-se, va encaixar només un gol
i va veure la groga. El Vilanova va perdre contra el Cerdanyola allà a Cerdanyola, Torrents va ser titular, va jugar 89 minuts i és que el van expulsar per doble groga. No he vist el per què l'expulsen. Que va ser el mateix minut, no? Sí. Jo entenc que devia ser M'ho imagino. o una falta i protesta a l'àrbit, o jo què sé, M'ho imagino. una lleta a un jugador i després el que sigui, no ho sé, no ho he vist, però m'imagino que devia haver-hi moguda. L'Atlético Monzón, el grup aragonès que va tercer, va perdre contra l'Andorra FC. No és l'Andorra de Piqué, he vist Andorra FC i m'he quedat boig també, no sé quin club és, tampoc ho he buscat. És d'un poble que es diu Andorra. Que bé, Ronda va anar desconvocat, porta ja 2 setmanes anant desconvocat, no sé si és que no el convoca o simplement està lesionat, no en tinc ni idea, o que compleix sanció, no ho sé. El Valls, que va perdre 0-3 al camp del Júpiter, 0-3, el Valls va perdre, crec que a casa, contra el Júpiter Romaguera, que s'ha fet amb la titularitat de la porteria del Valls, va ser titular i van queixar 3 gols. No està bé, Estan descents. Pel que no està bé és el següent, ara en parlarem. El Marc Fe, que va tornar a la titularitat, va jugar 79 minuts, Yacine va entrar justament pel Fe al minut 79 i per tant va anar convocat, i Pau León va anar convocat i va entrar al 72. Vilafranca va perdre contra el Prat, un equip que està a més lluitant, Vilafranca lluita per salvar-se, Prat per pujar, i és que el Vilafranca va perdre 2-7 contra el Prat. 2-7? 2-7, o 3-7, no ho sé. Pol Mercè va jugar de titular i va jugar 46 minuts. L'Escó va guanyar contra la Rapitenca 2-1, Tardiu no va anar convocat, i aquí va una altra derrota dura de la jornada, el juvenil A que va perdre 5-1 contra el Girona B i el femení que va perdre 0-1 contra el Sigul. Mala jornada pel futbol roig i negre, així com a resum. Sí. Mala jornada. M'agradaria un dia repassar com estan els equips de Reus a les categories inferiors de primera catalana, segona catalana, primera que segona no en tenim, però De fet, repassar com estan a tercera catalana, perquè em sembla que el Maspe s'està jugant a llocs d'ascens. Ho podríem entrar ara, si vols. Ho entrem ara. Repassarem la tercera... Hòstia, però si tu has de posar a buscar. I si volem, em poso fem alabars, però no en sé, nanos. No, Comenteu pel xat, què n'espereu dels cedits, nanos? Què n'espereu? Aneu dient coses, que el xat sigui actiu. Volem llegir-vos, home. Codi o nom? Bueno, has de buscar... Mas Pellicer. Si no, crec que si vas al Bisoccer també et surt, No, però el Bisoccer no és gaire fiable en aquestes categories baixes. Tercera catalana... Sí, però has de buscar el grup i això. Grup 17. Com m'agrada el número 17? No en tornarà cap, diu Gerard Reus. Diu Rojus, no crec que en torni cap de cedit. Mira, el Mas Pellicer ara està tercer, a tercera catalana, grup 17, en posició de possible play-off descens, perquè en aquestes categories a l'haver-hi tants grups, a vegades el primer ascend directe i el segon fa play-off i depèn del que hi hagi compensat i tot territorialment, doncs el tercer també entra en el play-off o no. I es compleix la norma de filials, perquè em sembla que el Vilaseca està a una categoria per sobre també més o menys igual, jugant-se a play-off. Sí. Després... Llavors, a veure, pots triar que el teu equip, diria, si almenys és igual al futbol, saps? Que el teu equip estigui en un grup i o sigui, que l'A estigui en un grup i el B en un altre. També estic veient per aquí l'Astorga... I també el futbol base passa, perquè jo me'n recordo de la Floresta, que jugava amb un germà abans, que tenien els dos equips a preferent, l'A i el B a preferent, i segons el que baixava, un passava a ser l'A i l'altre passava a ser el B. Molt bé. Vale. Aquí estan la majoria d'equips. Estic veient que l'Astorga va 8è, el Paramanyanet va 9è, i que tens el Santes intentant salvar la categoria molt a prop de Riudoms i Morell. Sí, a 6 punts. Bé, esperem que... Hòstia, la caiguda del Morell ha sigut increïble. Sí, no. A veure, s'ha fotut 2 hòsties seguides. L'any passat va quedar últim. Tinc un col·lega que hi va estar fent pretemporada, però al final no hi va anar. Jo saps què vaig descobrir l'altre dia, tio? Que Marc Carrasco, quan va jugar al Morell, va coincidir en plantilla amb el... com es diu? Amb l'home de la germana de la meva nòvia, tio. Hòstia. No, jo sé que es coneixien, però m'ho va explicar la Maria l'altre dia. Ho sento molt, però quarta catalana, no sé... A veure, si voleu mirar quarta catalana... No cal quarta catalana, Sergi, deixem-ho estar. És que si hi hagués per almenys un altre equip a Reus, ni que sigui segona catalana... Home, a mi m'agradaria el Maspe, veure el Maspe. A veure, el Maspe no és l'equip de Reus que millor em caigui, però no em cau especialment malament. Salau, ojo de líder destacat, Sí. Home, un dia podríem parlar del subfutbol de Reus. Un debat a 2, podem portar 2 persones a parlar, jo què sé, Manyanet B de l'home de gel. No en parlarem del Manyanet B. Anem a l'entrevista del Vinyes, senyors.
Som-hi, anem a videoreaccionar. Anem a videoreaccionar aquí. Vale, doncs... Això mola, perquè no ho hem fet mai. És la primera videoreacció que fa. Exacte. Nosaltres veieu això? Crèdits sobretot al Cercle Central, a Canal Reus, a Joel Gomis, i agrair la seva feina. Efectivament. L'entrevista la podeu... Nosaltres ens veiem des del minut 16 aproximadament, que és quan es comença a parlar de l'Assad, que és el que ens interessa. Si voleu veure la prèvia, el post i la reacció del Vinyes i com està en la temporada des del minut 0, teniu a l'entrevista, us la deixarem... Mira, de fet, vaig a fer una cosa. Sergi, tu que tens poders... No, de fet... Vaig a fer una cosa. La teniu aquí, nanos. Estàs segur que és per aquí? Fica-la. Mira. No, però dic que és... Sí, ho he mirat abans. Si bé és cert, s'han superat sempre els 1.600 espectadors, que és una molt bona xifra. Hi ha hagut una davallada respecte als primers partits de la temporada. A què creu que és degut això? No us donaré que et toqui directament, però com a vicepresident... Què? Tornem a ficar. Fica tu, a veure, fica-ho en veu alta. Vinga. Hi ha hagut una davallada respecte als primers partits de la temporada. A què creu que és degut això? No us donaré que et toqui directament, però com a vicepresident crec que segurament hi ha 2 o 3 motius, no? El primer, el més important, són els resultats. La gent, quan l'equip guanya, doncs, té més il·lusió d'anar-hi, acompanyant-nos a veure jugar el seu equip i a veure gols, no? Quan vas i l'equip no guanya o empata o perd, doncs tens un mal feedback i segurament no tens ganes de tornar-hi o tanta il·lusió com tornar-hi, no? I segon, l'hivern pot haver menys de gust, no? Ho anem parant, no? Sí, ho anem parant. Se'n sent a nosaltres? Sí, se'n sent. A veure, el que diu fins ara, doncs, no té... O sigui, té sentit. Hi ha hagut una baixada de gent que ve a l'estadi i jo crec que al final és, quan guanyes menys, jugues un futbol no tan atractiu perquè tampoc els surten els partits i que cony, no és el mateix anar a veure un partit al gener a les 5 de la tarda amb un fred que pela i amb l'equip amb una mala ratxa i amb el vent que fot a Reus, anar-hi a l'octubre, que encara fa mitjanament bon temps... I que et podies fotre primer. Doncs això, senyors. Ho anem dient entre nosaltres. Exacte. És lògic. Dieu-nos si es sent bé, si se'n sents bé a nosaltres, si callem i ens deixem escoltar, podeu anar dient, Sí. Se sent bé l'entrevista? Jo crec que sí. O la pugem una mica? Perquè jo sento una mica fluix. El fred, el clima, les pluges, etc. Però vaja, això sí que és una pregunta que tindrem més eines i més elements els meus companys de l'àrea social per contestar-la. Per tant, jo des de fora veig això, no? Veig els resultats i poder la climatologia, però bé, esperem que l'aficionat torni al camp, ens torni a ajudar i ens empenyi en aquests darrers partits. Repeteixo, un, per salvar la categoria matemàticament, que ho estem desitjant tots, i l'altre, per què no, per mirar més amunt. Continuem tractant temes d'actualitat, però que normalment en el dia a dia el terreny esportiu se'ls acaben menjant i són temes que queden, podríem dir, una mica enterrats. El procés de professionalització del club, de l'estructura, hi ha hagut gent nova a la junta directiva, nous patrocinadors. Com està anant aquest procés de professionalització del club? Doncs bé, hem de dir que tenim una junta directiva molt ferma, molt maca, hem crescut en nombre de persones i amb gent, crec que tots ja porten un valor afegit en aquesta junta, ens hem pogut estructurar per àrees i per tant, bé, en aquest sentit hem crescut. Hem començat a dimensionar, parlem més sobretot de la part que em toca a mi, no? Hem començat a crear una petita àrea esportiva, una petita àrea de direcció esportiva, treballant des de... Tenim el Pedro i tenim el Manel Losada, un que ens porta molt el tema de les dades, el Pedro que està més amb mi al camp i acompanyant l'equip a tots els desplaçaments i de més, però està clar que hem augmentat una mica l'estructura administrativa. A veure, aquí parla una mica també de la gent que s'ha incorporat. No sé què cony està passant. Perquè tens tots els cables aquí liats i es trepitgen uns als altres. No ho sé, xiquet. Ja està. Manuel Losada, de fet, és un home que jo he descobert... Prou, ja, de fer el ruc. Que jo he descobert per LinkedIn, és un scout, bàsicament, i que porta el tema de Big Data. Té trajectòria amb el Mèrida, equip que juga, crec que a Primera Federació, si pot ser. I això, no en sé gaire. Noi, què? Hòstia, és el puto cable blanc aquest, tio. Però és l'Ethernet, això, tio. Pues treu-lo d'aquí, perquè s'ha de trepitjar aquí els cables. És que no em vull quedar sense internet. Perdoneu, nois. Ja està. Ara és quan torna a passar, saps? T'imagines? No.
Ara... No, és l'Ethernet. El cas, que... I també parla del Pedro, que pels qui no us en recordeu, jugava l'any passat al Reus, va fer un gol contra el Prat. La pilota que entrava sola, però va jugar contra el Prat. És un tio que se l'estima. Sí, se l'estima. Un tio campechano. I enguany és... no em sortirà. És... no sé. Tenia un nom. Jo li vaig preguntar... Secretari tècnic, no? Això, gràcies, Sergi, no me'n recordava. Li vaig preguntar al Marc un dia i em va dir bàsicament s'encarrega de que jo tingui menys feina. Doncs això, secretari tècnic, s'ha de dir, això ja es pot dir perquè és off the record, ja ha passat, l'Òscar fitxa ell. És un fitxatge del Pedro. És ell qui negocia, és ell qui es fa pesat, és ell qui el treu. Bàsicament és... Jo crec que... Si funciona se li haurà d'agrair. Sí. I que al final el Pedro a nivell de caler té una gestoria, o sigui, jo entenc que sap una mica el que fa. Això de l'UBGA... Això és l'HDMI. Sí, això és aquí. Més del que teníem, menys del que ens faria falta, perquè els recursos són limitats, no? Però està clar que el club... Que és una altra cosa, no? Ja ho sabem. O sigui, hi ha la pasta que hi ha. No de més. Jo crec que aquí el Vinyes està molt encertat, en el sentit de que faria falta més estructura de club? Sí, però ara mateix no tens la pasta com per fer-ho. Si vol tenir una estructura sòlida i consolidada de la categoria... S'ha de tenir clar que més estructura del club també vol dir més sous a pagar, Sí. Doncs hem de créixer en totes les àrees a nivell de professionalització. No només el camp, que òbviament és el més important i el que l'aficionat vol, però sí hem de créixer també tot el que és fora del camp. Aquesta estructura nova que s'està treballant s'ha de consolidar abans que el projecte esportiu pugui continuar creixent? Seria el normal, no? Però aquest projecte ha crescut tan ràpid que no ens ha deixat, no? Aquesta és la realitat. És a dir, com deia abans, i aquest és un fet que no podem oblidar, som debutants per tercer any consecutiu a noves categories, no? I per tant és que no ens hem pogut consolidar. Anem any rere any, els reptes són esportius i econòmics. Que és una mica el que dèiem una mica abans, que al final el club hem anat... No, és l'Aleix que parla, em pensava que tenies el directe encara posat en veu alta. Sí, és l'Aleix que xerra. Noi, què? Hòstia, què passa aquí? No ho sé, tio, hi ha un cruce i no sé de què. Estic fotent nerviós. Ens hem acostumat. No, mentre el Nil fa de tècnic informàtic, al final és el que és. No paro. Al final és el que hem dit abans, que estem acostumats, o mal acostumats, millor dit, a veure aquest equip pujar cada categoria i al final, si l'estructura creix en paral·lel, que és molt complicat, s'ha de tenir una molt bona organització i experiència sobretot, si l'estructura creix en paral·lel al creixement esportiu, doncs perfecte, però si al final l'estructura es queda estancada i el creixement esportiu és exponencial i cada temporada vas pujant de categoria, que no és lo normal, perquè hi ha clubs com, sense anar més lluny, Hospitalet, Badalona, amb pressupostos milionaris, que triguen o que estan trigant anys a tornar a lo que és la quarta categoria del futbol espanyol, o en el seu cas, és que jo faig el símil segona B, segona ref, que més o menys l'organització... Per categoria s'assembla més a la... Sí, l'organització és la mateixa. Exacte. Pues això, bàsicament que al final et quedes el que hem tingut, un club lluitant per l'ascens a segona ref l'any passat amb una estructura de primera catalana, i és així, no passa res. Pot dir que el club el portaven 4 persones i Marc Carrasco s'havia de dedicar a fer de mediador també amb la marca de roba, que gent que està més vinculada amb l'àmbit esportiu havia de fer coses de números, que l'Andrés, pobre, tenia 25.000 feines, vull dir, bueno, a poc a poc, i això passarà per... Exacte, o sigui, és el que diu tu, quan tu evoluciones exponencialment esportivament, clar, a veure, pots fer, però no pots dir, no pujo perquè em falta gent. Clar, tu t'has d'anar adaptant una mica com pots a la pujada tan bona que estàs tenint. I per una part és positiu que l'equip esportivament pugi tant, perquè vol dir que l'equip atrau a tot, a jugadors, a màrqueting, a empreses, però també des de la part més administrativa potser no et va tan bé perquè necessites una mica de pausa. De fet, ho diu el Vinyes a continuació. Un any més a segona, a nivell d'estructura, jo crec que ens iria de fàbula. Si es pot pujar, pugem. Però un any més a segona B, a segona federació, a nivell d'estructura ens iria fantàstic. A nivell d'estructura, si les coses es fan bé i s'agafa gent bona... Saps què ens diran ara? Jo, Xec, començo a estar una mica fins la polla ja,
Joder, tio, és que no sé si ho sentiu, però ara se sent bastant més, Cada 2x3 sentim un puto soroll d'interferència, que hi ha algun cable aquí que s'està trepitjant i no veiem el que és. Que no estigui l'UVGA. Jo crec, Sergi, que és... És això. És el cable dels auriculars, tio. Bé, sí. Què collons? Ara. Ja està. Ara. Estem aquí, senyors. No, és l'UVGA perquè se'm desconnecta la pantalla, tio, se m'apaga. Perdoneu. Espera, que ara el Nil es posarà a fer de tècnic. Sí, és que... Hòstia, i se'ns ha enganxat inclús la càmera, Sí, perquè s'ha com... Som un desastre, tio. Estem en directe, però, no? Sí. Tio, però què collons passa, tio? No me la pilla. No m'està pillant la càmera. Ens sentiu, però? Si em faria certa gràcia, que... Ara. Vale, ara justament, mira, ara que t'has aixecat, ara ja no se sent res. Ja no, sí, se continua sentint. Hosti, tio. És que ja no... Per on anàvem? Vinyes, Sí, bueno. Això, que un any més a segona ref, jo crec que... Tipo, a veure, estaria guapo jugar a playoff i, òbviament, pujar ja ni et dic, però a segona ref, estabilitzar-te un any i fer aquest creixement, si agafes gent bona i gent que sap treballar, gent amb experiència i que aporta, jo crec que l'objectiu de playoff jo crec que està assegurat. Amb un club, o sigui, amb el que és Marc Carreus, un club ben estructurat i aquests jugadors, i és que ja et dic, aquests jugadors amb 2 o 3 incorporacions més, o sigui, tens un club que ja ho ha demostrat a la primera volta, collons, que tens plantilla per somiar. Efectivament. Procedim amb el... Ja callem. Perquè al final la gent vol que l'equip guanyi i nosaltres volem que l'equip jugui i competeixi al camp, i al final tenim l'obligació, que és el deure més important de la directiva, que és arribar a final d'any i pagar a tothom, els jugadors, desplaçaments, etc. Per tant, aquests han sigut tots els reptes i sí que necessitarem una petita pausa per començar a estructurar això. Si creixem en paral·lel, doncs seria perfecte, i si no, seria bo que tinguéssim una aturada a la categoria, que poguéssim l'any que ve repetir a segona ref i dimensionar amb la seva justa mesura l'estructura esportiva i de la resta d'àrees que el club necessita. Això que diu el Vinyes, sembla que no, però, enguany a segona no ho sé, però a tercera hi ha molts clubs que no tenen els seus jugadors en nòmina, que cobren per partit. O sigui que no... Cobren per partit, si no vas convocat no cobres per primes, tens tal. El club, el Reus, té els jugadors a nòmina. Vol dir que cada mes, a final de mes... A segona ref jo crec que hi ha tots els equips. A segona sí, però a tercera l'any passat crec que només hi havia 3 o 4 clubs. No, sí, Hospitalet, Badalona i pocs més. I Atlètic Lleida i potser els filials. Són treballadors més del club. Però bàsicament són un treballador més que perceben, no sé, són 12, 11 o 10 pagues, però que a final de mes aquesta gent cobra uns palers. I això, a tercera, sobretot, no passava. I sembla una tonteria, però és molt atractiu. Almenys ho era l'any passat. Enguany potser ja no tant, en el sentit de que... Enguany no tant, perquè al final ja la majoria de clubs, per no dir tots, jo crec que a segona ref ja van per nòmina. Seguríssim. Però jo crec que més pels jugadors és per la inversió. Si fas aquest creixement i tal, bueno, i més endavant ja surt el tema de SAT, que fa tanta por. Si ho fas bé, les inversions doncs, són molt més atractives, perquè al final és això, és una inversió, ja no és una participació, que al final participa en un club que no és una empresa com a tal, no té accions, doncs és com una mica no sé si compte perdut, perquè un patrocini a una samarreta, doncs, home, no crec que Miro, els seus grans ingressos, siguin per portar Miro a la samarreta del Reus. Exacte. Tot això, Vermuts Miró, si voleu patrocinar la remuntada, tenim el DM obert. Seguim! No ho veig aquí. No sé si el club té alguns projectes entre mans que se'ns pugui explicar alguna cosa més enllà del que passa dins del terreny de joc. Bé, jo us he de dir que a nivell esportiu, repeteixo que és el que em toca a mi,
Sí que estem preparant des de la direcció esportiva, on també evidentment participen els entorns del primer equip i el del juvenil, el Marc Carrasco i el Víctor Tenor, dibuixant una miqueta què volem per aquest futur Reus Redis, no només per la temporada vinent, sinó com a estructura, a nivell de futbol base, col·laboració amb clubs, filials, jugadors cedits, clubs... Espera que està silenciat, t'has silenciat. No, això de Reus Redis, jo ja el nom ho dono un tema per perdut. Perquè si a mi em ve l'entrenador aquí i em diu que ell és el Reus, que ell entrena el Reus i que ell és del Reus, i després surten el president i el vicepresident esportiu. El vicepresident esportiu dient Reus Redis tot el rato, i el Joel insistint Reus Futbol Club Redis, i ells Reus Redis. Quan s'ha fet un vídeo a xarxes socials del club, que és Reus Futbol Club Redis, jo el nom ja ho dono una causa. Estaria bé que si es fa un vídeo puta mare, com es va fer per Nadal, del nom del club, que sincerament em sembla una autèntica obra d'art, de l'audiovisual, i a més fent sinergies amb el Reus Deportiu d'hoquei, estaria bé... Que m'agradaria veure-ho més sovint. Estaria bé que el vicepresident del club, que és un dels màxims òrgans de decisió del Reus Futbol Club Redis, estaria bé que no li diguem malament pel nom. Sí, és que no ho entenc. O Reus, Reus FCR o Reus Futbol Club Redis, però Redis Reus, Reus Redis, Reus CF Redis, que de fet tindria més sentit club de futbol que futbol club, però bueno. Però és que jo estic convençut que Reus Redis ho diuen aposta, ja. Ho diuen aposta, bàsicament perquè volen que se segueixi mantenint el nom de Redis i no es perdi. I si dius Reus Redis, però al final se't fa més curt que dir Reus Futbol Club Redis i només dius Reus llavors. Però és que no em pot vindre l'entrenador i dir que si és del Reus és el Reus i que ell entrena el Reus i després Reus Redis, perquè al final és que t'acabes fent un embarbussament i Reus Redis no enganxa. No gens. És Reus, tio. És més soso que dinar amb un funcionari d'Hisenda. Aquesta jo ho dono com una causa perduda i ja no... Som-hi, que ens queden 5 minuts d'entrevista només i portem quasi una hora de directe. Col·laboradors, etcètera. Però això té que passar per Junta i permeteu-me que ho expliqueu en una propera entrevista si us ve de gust, quan ho tinguem aprovat per Junta. I a nivell d'estructura, doncs bé, jo ho vam anunciar a l'assemblea, el club tard o d'hora s'ha de plantejar si es vol convertir o no en societat anònima esportiva, i si és el cas que sí, evidentment haurà de seguir tots els tempos i els paràmetres, s'haurà d'aprovar per Junta primer, s'haurà d'aprovar segurament en una assemblea, i estem treballant amb això. No puc dir res més que estem treballant. Òbviament no arribem per l'any que ve, però sí que l'any que hauria de ser l'any de prendre la decisió, de que s'aprovés i que es decidís si és un sí o és un no. Precisament, li volia preguntar per aquesta societat anònima esportiva. L'any passat vostè ho explicava als micròfons de Canal Reus, també en l'assemblea, com bé deia, però no sé si s'ha anat avançant o és un tema que, tenint en compte que el dia a dia esportiu és el més important, queda una mica en segon pla i quan es pot es va avançant o no. És a dir, en quin punt estem d'aquest procés de reconversió o no en una SAE? La Junta Directiva té clar que si volem tirar per amunt és l'únic camí viable que hi ha. De fet, quan ja a tercera ref hi ha diversos clubs que són societat anònima esportiva, en aquesta categoria, si no recordo malament, el 90% ho són. I a primer ref tots, i no cal dir-ho, a segona A i a primera divisió, no? Quan tothom d'aquí en amunt ho és per algun motiu, no? Per tant, està clar que la Junta Directiva està treballant per això, estem recollint informació, estem escoltant, parlant amb diferent gent, amb diferents experiències. No podem cometre els errors que es van cometre antigament, per tant, si això s'arriba a fer, que no estic dient que s'arribi a fer, si això s'arriba a fer ha de ser una SAT que estigui molt protegida, que quedi a casa, que quedi al territori, que el club no hi hagi perill mai de deslocalitzar-se. I, per tant, com bé deies, està dins la nostra llista de tasques pendents, però el dia a dia se'ns ha menjat. Aquest any amb la categoria nova, la Copa del Rei, el mercat d'hivern, tot ha sigut nou per nosaltres, no ha estat gens senzill i, per tant, ho has definit molt bé, el dia a dia a vegades et menja, però sí que està dins les tasques pendents i entenem que la temporada que ve serà la temporada que s'haurà de prendre la decisió. Per tant... Bé, jo aquí el que vull dir és, hi ha gent que diu sense SAE i es caga a sobre. I jo crec que aquí el Vinyes té una... Perquè ens precedeix el que ens precedeix. Sí, però aquí el Vinyes jo crec que, almenys la sensació que dona la directiva és que no repetiran els errors del passat.
O sigui, no se li donarà més del 5... Això no ho saps mai, però... No, evidentment. La qüestió és el que diu, fer una SAE que quedi totalment protegida i sobretot, si el... no sé si com es fa, no en tinc ni idea, però si per estatuts o d'alguna manera es pot fer que, com a mínim, el 50... El 50... De fet, el 50,01 ja et serviria. El 50,01 ja et serveix, o sigui, que la majoria d'accions, bàsicament, quedin en capital local. Sí, gent de la zona, gent de Reus... I que se senti Reus i que tingui, i que a part del club veure'l com una empresa, ho vegi com patrimoni de ciutat, també. Evidentment, i aquí també hi tenen... Com marca de ciutat. Exacte, hi tenen cosa a dir l'Ajuntament, hi té cosa a dir els socis, hi té inclús plataforma, Fundació Futbol Base... És que és el que diu, és que si es vol seguir creixent, perquè el que no pot ser és que la mateixa gent que reclami ara mateix, que se reclami, que no, es posi les mans al cap perquè no anem primers, i reclami que el cap de Marc Carrasco i tot això, i perquè després digui que no vol ser un assat, hòstia, tu mira't els clubs de primera ref i digue'm quin no és un assat. L'Unionistes? No ho sé, no entenc. L'Unionistes o l'Unionistes no està a primera ref? Crec que és l'únic... L'Unionistes és primera federació, sí. Pues, crec que és l'únic que encara és dels socis. Bona tarda, Andreu. En tot cas, nois... Però perquè tenen una massa social, vaja, que un club de primera divisió és totalment normal. O sigui, s'ha d'entendre que jo crec que ho he dit avui a Twitter i crec que diré el mateix tuit inclús. Sí, primera federació, sí. Crec, que està en altre. Sí. Crec que a nivell esportiu i a nivell de club hem tocat ara mateix en el model de club que tenim, s'ha tocat sostre. Perquè no et pots professionalitzar més. No, saps? O sigui... Jo crec que sí, és que al final el dineral que t'has de gastar o que has de pressupostar per competir de tu a tu a primera ref és una barbaritat. És una barbaritat. Ja veieu tot el capital que té el Nàstic i mira com estan. Exacte. O sigui, aquestes categories són completament deficitàries. Has de saber afrontar-ho i ara mateix que estiguem com estiguem sent no sensat i tenint l'estructura de club que tenim, hòstia, té molt de mèrit. M'agrada que el Vinyes digui que això es vol millorar, que s'estan empapant de coneixement per fer-ho bé i perquè s'ha ensenyat que es volen fer bé les coses. Per això va entrar un departament legal aquest estiu, el senyor... Entre d'altres. I s'ha notat. Exacte. I jo crec que és el camí a seguir. Sempre i quan... M'agrada molt, per exemple, el model que té el Bayern. L'únic que el Bayern que té el 35% el té Allianz, que és una empresa. Però crec que és el model a seguir. I jo m'agradaria, de fet, inclús que es pogués votar aquest estiu, però si ja diu el Vinyes que no podrà ser, serà d'aquí 2. I sobretot que part de les decisions hi tinguin a dir els socis. Però és que és una cosa que també demanaria enguany. O sigui, el soci enguany se l'ha tingut en compte al moment de l'assemblea i ja està. No, però vull dir que en una suposada SAE els socis també tinguin alguna a dir. És que que segueixin a venir assemblees, que no sigui una cosa tancada i sectària. Exacte. Com ho era abans, sinó que hi hagi opinió i que també es compti amb l'opinió. I mentre es segueixi seguint la forma de funcionar d'ara, de no estirar més el braç que la màniga, jo crec que està bé. I jo crec que de la mateixa forma que un dia vam estar al futbol professional, amb temps i paciència i amb els canvis adients s'hi pot arribar i, per què no, amb Marc Carrasco al capdavant. Aquí ja no t'ho compro, Aquí ja no t'ho compro. Però perquè jo el futbol professional està molt lluny. Està molt lluny. Està a 2 categories, però no és... No, evidentment. El professional és una barrera. És igual que és una barrera. Com si diguéssim, tercera ref amb segona i primera ref, és un mur al triple o 4 vegades més alt. Bueno, per això dic amb temps i paciència. Pensa que a Can Nàstic porten uns quants anys intentant pujar ja. Bueno, a Can Nàstic no tenen el que tenim nosaltres, que és neurones. Perdó, no volia dir-ho. Procedim, que ja li queda poc a l'entrevista. No, però em refereixo que Can Nàstic té un pitoste muntat
a nivell d'estructura de club, i tenen millor estructura que nosaltres, tenen un pitoste muntat amb el ninot que li diuen, que nosaltres ho tenim, i que estem lluny de tenir. Sí, clar, no és el mateix pujar i ser el Sabadell, que fas una bona temporada i estàs com estàs, però és que el Sabadell és el Sabadell, i per molt que l'any passat hagi estat a segona ref, és un equip de futbol professional, jo inclús més que el Nàstic. Jo crec que històricament és més històric el Sabadell que el Nàstic. Sí. En quant a temporades de primera, És més irregular, però que, no sé, bueno, tira-li. Sí, que li queden 2 minutets. La temporada vinent s'haurà de treballar per ser una SAE la següent, és a dir, 27-28? Els tempos jo crec que anirien per aquí. Això dependrà més també dels meus companys que porten el departament legal i, com t'he dit abans, això ha de passar per junta, òbviament, però els tempos van per aquí. Està clar que aquest any no arribem. Això és un procés llarg, almenys dura 6 mesos, i per tant, com a molt s'hauria de començar l'any que ve per la següent temporada, com has dit. I s'ha estudiat, no? Com es podria fer aquesta SAE? Sí, estem treballant, tenim diverses propostes, hem tingut reunions, estem escoltant a gent que gent especialista en aquest tema, hem parlat amb alguns clubs que ho estan fent, i hem de fer una reunió amb una temàtica d'això, posar-ho damunt de la taula, valorar-ho i evidentment... No, si fas així... s'activa. També compartir-ho amb aquestes forces que també té el club, que al final som una junta directiva que estem aquí perquè la gent ens va votar, però al final hi ha altres forces, com és el propi Ajuntament i altres entitats que estan al costat nostre, per tant hem de compartir aquest projecte amb tothom, que és important pel Reus Redis, i l'hem de fer arribar a la ciutat i a la població i als socis i que tothom pugui dir la seva. I ja l'última per anar acabant, senyor Vinyes. Hi ha hagut algú que ja s'hagi posat en contacte amb el club perquè estigui interessat en que hi hagi una SAE per poder invertir en el Reus Futbol Club Redis? Això en el món del futbol actual és constant. Hi ha gent que vol comprar clubs i que anirà a comprar, però justament la nostra línia no és aquesta. La nostra línia és que això es quedi al territori i, per tant, si això acaba passant, que repeteixo, no estic dient jo que sigui, s'ha d'aprovar per junta i s'ha d'aprovar per assemblea, si això acaba passant, si tots els accionistes fossin del territori, no necessitaríem ningú, o fossin els propis socis, no hauria d'entrar ningú de fora. Aquí diu una cosa molt interessant a la Vinyes, que és que l'accionariat fos el propi soci. Jo això no sé com va, Sergi. O sigui, com a soci t'hauries d'ajuntar... O sigui, jo què sé, que hauries de fer com una col·lecta o alguna cosa. No, aquí seria una cosa... M'estava venint la idea, rotllo, que la plataforma fes un crowdfunding i un tant per cent del club, però jo que sé, un 2% del club fos de la plataforma, m'ho invento. I que la plataforma fos accionariat. Literal, és això. O sigui, jo crec que és això, que és un grup de socis que s'ajunta, fot capital i compra un tant per cent del club. Clar, hauria de ser una massa social enorme, perquè, jo què sé, tothom posant 100 euros... Ara mateix, si tothom fica amb 100 euros del grup de la plataforma, crec que ens dona per comprar un 0,5 del club. No sé, jo sé que per entrar a la Junta enguany demanaven 20.000 euros. Que tinguessis un aval de 20.000 euros. O sigui, l'entrada d'un pis, nanos. D'un pis normalot. Seguim. Per tant, estem treballant amb aquestes possibilitats. O sigui, ha vingut gent, però és que ni els hem escoltat perquè no és el nostre objectiu. El nostre objectiu, repeteixo, és que es quedi al territori, que sigui de casa i que no vingui ningú de fora. Això és el més important. O que sigui molt menor. O sigui, que la pròpia Junta sigui conscient, no només el soci, sinó que la pròpia Junta sigui conscient de quin és l'objectiu que volen de compradors o més que de compradors, d'inversors al club. Exacte. Acabem-ho, que queden 30 segons. La participació econòmica de gent de fora. Doncs amb aquest darrer apunt sobre aquesta possible o no societat anònima esportiva, tanquem aquesta entrevista amb el senyor Albert Vinyes, vicepresident esportiu del Reus Futbol Club Redis. Senyor Vinyes, moltíssimes gràcies per haver passat avui pel plató del Cercle Central. Diu una cosa important també durant el programa que no l'hem sentit, que suposo que devia estar per abans, que li preguntava sobre la plantilla i tal, i en especial parlaven sobre el Marc, que es veu que el Marc, el Vinyes, en paraules del Vinyes, paraules textuals, el Marc acabarà sent entrenador del futbol professional. Sí, zero dubtes. I ja l'han vingut a buscar, i sabem que l'han vingut a buscar i que el Marc... De fet, sabem de 2 clubs que l'han vingut a buscar en el seu moment. Un competeix a la mateixa categoria que nosaltres al mateix grup i un està a una categoria per sobre. El club és club professional, de fet.
Sí, El club és professional. El club és professional. El club de primera divisió. I l'altre, en breus ho serà. No de primera, però de segona. Clar, això és un altre tema que s'ha de posar damunt la taula. La continuïtat del Marc. El Marc ja ens va deixar clar que... No va tancar la porta a marxar, el Marc, la setmana passada. Ell volia ser, o vol ser, entrenador de futbol. I és totalment normal. I se li està presentant l'oportunitat i són trens que passen una vegada a la vida. Exacte. Aquests. Llavors, ens hem de començar a plantejar i ens ha de començar a entrar al cap un Reus, que no dic que sigui ja la temporada que ve, però potser d'aquí 2 sí. Un Reus sense Marc. Carrasco. Sense Marc Carrasco. Igual que hem vist un Reus acostumat a pujar de categoria cada any i acostumat a guanyar, i que ara veiem quina és la nostra realitat i que no guanyarem tots els partits i que a vegades tindrem males ratxes i que els jugadors sembla que no vagis amb ganes i que no... pues també ens haurem de posar al cap de hi haurà d'haver un relleu pel Marc, perquè el Marc porta aquí des de segona catalana, va començar el projecte. No sé si és la idea, però jo tinc un nom. De fet en tinc 2. I bueno, rellevar el paper del Marc, agafar el relleu del Marc a la banqueta del Reus no serà gens fàcil, sobretot també per l'aprovació general i perquè, perquè com no comenci a guanyar des del primer minut la gent demanarà el cap també. És que també estem parlant d'un entrenador que porta aquí des de segona catalana, que és també una de les principals bases d'aquest projecte. Per això costa tant d'imaginar un Reus és pràcticament sense... l'arquitecte, és pràcticament l'arquitecte junt amb el Vinyes, són els 2 arquitectes d'aquest Reus. Jo tinc 2 noms en el cas de que marxés el Marc. Quins tens? Jaume Creixell. És broma. I l'altre? L'altre en sèrio, i aquest en sèrio, el Robles. No sé si al marxar el Marc s'emportaria tot l'estaf que té. Jo crec que sí. Sí? Jo crec que al marxar... Sí, perquè és de persones de confiança el Marc. Si el Marc no continua, també és important saber si els veterans ja comencen a... Els veterans, la majoria, jo crec que són... O sigui, van vindre pel Marc. Sí, evidentment, van vindre pel Marc. Està clar que la plantilla també canviarà. Heavy. També s'ha d'entendre que aquests veterans, a poc, aniran jubilant-se en potser final de temporada en tens un, potser d'aquí 2 temporades se te'n retiren 2 més, potser d'aquí 3 se te'n retiren uns altres. O sigui, tenim uns quants jugadors superiors a la... Per exemple, jo a Ramon Folk no sé si li veig una altra temporada. O a Fran Carrià. És que no ho sé. Començaran a acabar-se els jugadors de Gran Deseu i de la casa, però això passarà amb Marc Carrasco i sense. Sí, o sigui, clar. Al anar recuperant Reus, primer que recuperes nanos que tenen ja una edat, que no són joves promeses, perquè si són joves promeses no cal anar a buscar-los forts perquè ja els tens, i que del Reus antic n'hi ha que no són accessibles perquè Edgar Badia, per exemple, està jugant a la Cultural Leonesa. Per exemple. Perquè també és veterà. Que no sé si el veig a banda, que Gus Ledes està a l'AEK Larnaca competint la Conference League. O sigui, hi ha jugadors que no els trobem a veure vestits de roig i negre. I n'hem de ser... O sigui, jo crec que, per exemple, el tren de Jorge Díaz, jo crec que ha passat també ja. O sigui, s'ha de començar a explorar un Reus sense antigues llegendes del Reus deportiu i del Reus deportiu i que les haurem de començar a fabricar. Aquests noms són els Andy Arcón, són els Lluís Requesens, són els Xavi Jaime, que Xavi Jaime té una edat. Els Pol Fernández. Exacte. Els Pacheco, els Pepo. No dubteu que jo també, com, no sé, depèn de les ofertes que vinguin aquest estiu que ve. Alguns poden volar, evidentment. És que Andy Alarcón, jo el veig un central que la categoria li queda petita. O sigui, anem a parlar seriosament. I no només ho veig jo, això ho veus tu, Nil, i jo, que el vàrem retindre la primera temporada de tercera ref, a mi em va semblar ja històric. Ja sí que pujant a segona, ja sí que tenia més clar que s'hi quedaria. Jo no tenia tant clar, o sigui, que de la pujada de tercera a segona no ens hagin pres cap peix gros del club és una cosa boja. És una cosa boja, però moviments com els de l'Homet i a més, sense pasta pel mig, passaran. Hi haurà jugadors que marxaran al Nàstic? Doncs pot ser. O sigui, ens hem de mentalitzar de la situació del club en tots els aspectes. I estamos donde estamos. Saps el que vull dir? Sense més dilació, anem a la prèvia. Sí.
Bé, doncs, partit contra el Poblense a Sa Pobla, partit que podreu seguir per Reus en joc. Sí, no el donaran per IB3, eh? No, totes les atencions, Reus en joc. Càmera, bueno, ja en parlarem. Jo, sincerament, crec que és un partit que les passarem putes. Poblense que va tornar a guanyar, 1-2 al camp del Ferrus, i partit molt complicat. O sigui, poca gent ha guanyat allà, eh? Sí, de fet, crec que no ha guanyat ningú al camp del Poblense. Ara t'ho miraré. Crec que no et va bé el Bishoker i et passa com a mi. No, busca directament Segunda Federación al buscador. Joder. Que malament va. És que me'l vaig desinstal·lar del mòbil, inclús. Jo amb el mòbil li torna a anar bé, el que no va bé ara és el navegador web. Gràcies, Bishoker, per tant i per tan poc. Jo m'espero un partit complicat. No sé si Andy Alarcón estarà disponible ja. Recuperem a Pol Fernández i a Xavi Jaime. No espero... Ai, perdó, t'estic estirant t'estava trepitjant els cascos. Pensava que me l'estaves estirant del costat. No, en plan així. No. Jo m'espero un partit molt difícil, Sergi. I també repassarem la jornada. Sí, partit de pocs gols, també. Sí. Això ho hem de tindre clar. I també... Jo crec que, sincerament, podem donar la sorpresa. I ja és hora d'acabar amb aquesta mala ratxa. Toca resar per un empat. Jo crec que no. Jo crec que defèn del... Jo crec que el Marc és un entrenador que és prou... que aprèn de les situacions. I jo crec que et plantejarà un partit diferent amb el que et va plantejar... No, crec que... Igual no et plantejarà un partit d'anar a buscar la victòria 4-0, però potser sí que intentar assegurar no perdre un altre cop, perquè llavors ja sí que 3 derrotes seguides serien bastant dures. I a sobre contra rivals directes, 3 derrotes seguides contra Balears, Alcoyà i... Perdó, Alcoyà no. I Poblense sí que farien mal. Mira, com a local, el Poblense és el segon millor local i... No ha perdut, no? És l'únic equip junt amb el Barça Atlètic i l'Olot que no han perdut a casa. Porten 13 partits jugats a casa, 8 guanyats i 5 empats. Amb 13 gols a favor i 3 gols en contra només a casa. Serà complicadíssim. Jo no espero un partit de gaires gols, espero un partit de, com dius tu, Sergi, de pretendents. I partit que depèn de com tenim Espanyol i Alcoyano bufant-nos l'orella, I Terrassa. Sí. De fet, per punts està el Girona bé. Sí. O sigui, depèn de com caigui la carambola, nanos, podem acabar a mitja taula en aquest partit. Ja ens hem... Bueno, és increïble que amb la ratxa de partits que portem seguim a playoff. Sí, això és Sant Pere, Però sí que és veritat que ja se'ns ha acabat la... No sé com dir-ho. Ja se'ns ha acabat la tonteria. De que ja si tornem a deixar-nos punts, llavors ja sí que molt probablement ens passarien. Ara, jo aquí vull dir una cosa. Però bueno, que no, zero drames i el que vingui vindrà, gent. Sí. Penseu que de les 5 places de descens n'hi ha 2 que ja estan ocupades, que per mi són Torrent i... S'ha de confiar. Sí, per cert, parlant de classificació, Sergi, fica un moment després. T'anava a dir que fiquessis el descens perquè jo crec que a falta de 8 partits podem confirmar 2 descensos ja. Bueno, Torrent va guanyar... Almenys que acabaran mínim en playoff. O sigui, màxim en playoff. Jo crec, perquè ja Torrent i Porreres porten 20 punts, A veure, i ves que és que et diré una cosa. Tu ja comences amb Lliga Excel, també una mica. Jo començo una mica en Lliga Excel, però és que estan a 10 punts del play-out, aquesta gent. I estan a 11 de la salvació. Tenen 24, encara punts en joc. És aviat. Jo començaré a confirmar a partir de les últimes 5. Home, ja matemàticament, evidentment, sí, però jo per sensacions et diré que Porreres i Torrent... Ara, el que sí que jo crec que et puc dir ja, descens Atlètic Lleida... Tu creus? O sigui, Porreres i Torrent que tenen 20 punts, no? Atlètic Lleida que també té 23, sí. Saps què pot passar també? Que els cabrons comprin un altre cop la plaça... A on? A un altre grup. Home, no crec que hi ha algun club a segona. Bueno, el Cerdanyola va estar jugant un any al grup de Madrid. Perquè van comprar la plaça al grup de Madrid. Què t'anava a dir? El Langreo està fotut. Com els hi doni per desaparèixer el Langreo i l'Atlètic Lleida digui calla, que els hi compro la plaça, veràs tu. En fi, anem a repassar una mica les jornades, que també hi ha.
Veig que hi ha 3 partits que es jugaran Dissabte. El Castelló B contra el Sant Andreu, partit molt interessant. Sí, perquè el Castelló a casa és fotut. El Castelló B està molt bé. Ja. I el Sant Andreu aquí té un desplaçament complicat, tot i així jo m'espero una victòria aquí del Sant Andreu. Després tenim un derbi entre el Barça Atlètic i el Girona B, també duel de filials potents, i l'Olot contra el Torrent. Després els partits del diumenge hi ha Porreres Terrassa, València Mestalla Ibiza, Poblense Reus, Barbastre Andratx, Atlètic Balears, Atlètic Lleida i Alcoià Espanyol B. L'Alcoià que normalment sempre juga dels últims, no, Bec? Sí. I bueno, en fi, no sé. Jo crec que serà un partit molt dur, que s'haurà de treballar, però que podem donar sorpresa. No sé per què aquest partit porto pensant ja temps que podem treure'l. Sí, de fet, jo... I crec que els jugadors també tenen moltes ganes de canviar aquesta dinàmica. Sí. A veure, jo... no sé què dir-te, però... jo crec que pots fer la sorpreseta. Amb la ratxa que portem allò que fora de casa val sumar un punt, no sé si ens val. Sí, totalment, a veure, tornar de Poblera aquí amb un punt... Home, a veure, no t'ho firmo perquè jo vull guanyar, però mira, si al final es dona, doncs mira, ja serà una... És que punt a punt. Sí. De moment punt a punt fins a arribar als 45. De fet, sí, o sigui, no té... Un punt seria molt bo. Home, doncs sí. Penseu que la salvació la tenim a 6. La salvació matemàtica, que ara mateix només la tenen Atlètic Balears, Poblense i Sant Andreu. De fet, el Poblense l'altre dia celebrava repetir segona federació un any més, per almenys. La tenim a 6 punts, i no són tants. De fet, el que anava a dir és que un cop acabem aquest mes de març, a partir del partit contra l'Atlètic Lleida a casa, crec que el calendari és molt més agraït. Sí, i allà pots començar a recuperar i a sumar. O sigui, s'ha de dir que aquí ho vam avisar, tenim un turmaler. No l'hem començat bé? No. Perquè portem 2 derrotes seguides. De fet, si fiques el calendari del Reus, Sergi, o sigui... Això, si ho està escoltant algun jugador de la plantilla o inclús li arriba a les orelles de Marc Carrasco, sisplau, treu-t'ho. No hem dit res, paga el directe. No hem dit res, nosaltres només parlem del partit del Poblera. Però després et ve Andratx, Atlètic Lleida, Torrent, Eivissa, Sant Andreu, però després Olot, a casa... Clar, aquí sí que has de sumar de 3 en 3. Andratx, Atlètic Lleida, Torrent i Eivissa són 4 partits que has de fer. Per recuperar aquesta mala ratxa has de fer 12 de 12. 12 de 12 o 10 de 12. Però no et pots permetre perdre contra Andratx, contra Atlètic Lleida, contra Torrent o contra Eivissa. I depèn de com t'enfrontaràs a Torrent ja decengut. No? Sí, evidentment. O inclús, no sé si Atlètic Lleida... És que Torrent allà han de ser 3 punts. Eivissa a casa han de ser 3 punts. Olot a casa pots permetre't un punt. Tot i que l'Olot a casa, bueno, i Terrassa... Saps què et dic? A mi saps què em fa por? 3 de maig. Terrassa m'hi fot una por? Jo crec que arribarem a l'última jornada encara amb possibilitats matemàtiques d'entrar playoff. No sé per què. Seguríssim, no en tinc cap dubte. I tinc una premonició que és que el Narcís Sala guanyem. Sí, jo crec que també. Tinc una premonició, no em preguntis per què, però em posa molt catxondo. Sí, jo crec que també. Jo crec que el Narcís Sala puntuaràs. Igual que crec que Poblera puntuarà. No sé per què és sensació que Poblera i... Ara després, bueno, felicitats a Marcos Méndez pel hat-trick. Pel hat-trick al minut 30, O sigui, pim-pam-pum, venga, i cap a casa. Igualit per marcar i, jo què sé, i ensenyar-nos la polla a tots i festa. No. Jo m'espero això. És haram. És haram. Sí, haram. Mis huevos. Bueno, el resum és això. Sergi, com... Has repassat els partits d'aquesta jornada? Sí, no? Els he repassat. No estiguis al cable, nano, perquè no vull tentar la sort. El que sí que faré és, per acabar una mica ja, repassar breument la classificació, que és que no ho hem fet al postpartit, que és, com sabeu, el Sant Andreu, líder en solitària de la categoria, porta una ratxa increïble, li ve tot de cara, 51 punts ja té. No res. La zona de playoff per Poblense, Atlètic Balears, Barça Atlètic i Reus. La repassarem tota, va, que estic animat. Sí. La mitja taula, Alcoià, Espanyol B, Terrassa i Girona B.
Castelló B, Olot i Eivissa, zona play-out per València Mestalla i en zona de descens el Barbastre, l'Andratx, l'Atlètic Lleida, el Torrent i el Porreres. Pues això, senyors. Podem anar despeint el podcast, no, de fet? Sí. És que no ens queda res més per fer, o sigui, gràcies per ser-hi. Sí, avui no teníem massa cosa més a comentar, però sí que el Vinyes sí que normalment no surt, ni el Vinyes ni el Roig surten massa a fer declaracions, doncs mira, aprofitant que a Canal Reus al Cercle Central li van fer una entrevista ahir, doncs així també ens assabentem tots plegats de què té el club entre mans, a part de l'àrea esportiva, o sigui, a part de la part més tècnica esportiva, que és la que estem més acostumats a sentir, que són jugadors i... Exacte, i el Carrasco. Nosaltres, senyors, ho deixem aquí. Ens en anem ja. Sergi, moltes gràcies per ser aquí, tu també. Moltes gràcies. Volia dir Sergi després, i volia dir gràcies per ser-hi, Moltes així que... gràcies, Nil. Senyors, Tu també, moltes gràcies per ser-hi, si tu no seria possible. fins aviat, ens veiem Que vagi bé, ens veiem la setmana que ve. a la pròxima. O, bueno, Reus en Joc. Exacte, seguiu Reus en Joc la setmana que ve, directe aquí. Adéu. El canal de Reus en Joc. No, aquí. Sí, no, aquí no, Aquí no. canal de Reus en El Joc. canal de Reus en Joc a YouTube. Exacte. Vinga, adéu-siau, nanos.